I a la Superliga masculina, l'Urbia continua sumant victòries al seu caseller. Avui ha arribat el triomf número 17 davant el Vecindario, això sí, amb més patiment del previst. La primera mànega ha acabat 25-18, seguint el guió i malgrat la baixa de Vitiana. Però al segon ha votat les sorpreses són molts. En un set molt ajustat, el Vecindario ha estat capaç d'imposar-se per 24-26. A la tercera, Marcelo Hister ha tancat el parcial per un ajustat 25-22. El Vecindario ja no s'ha refet de la derrota al tercer set i ha cedit la darrera mànega per 25-14. Hister, amb 33 punts, ha estat el millor dels mallorquins. Una partida increíble porque jugamos como una piña. Jugamos muy unidos, todos siempre jugando, siempre haciendo más cosas para ganarmos la partida. Jugamos todas las partidas como si una final. Estamos ganando, pero no somos invencibles. Tenemos que jugar siempre, siempre al máximo.